I deixem aquesta actuació que va fer les delícies el passat dia 7 de novembre a la plaça Major dels Mexicoters dins de les moltíssimes activitats que es van dur a terme en el mercat medieval de la ciutat de Castelló. Ja saben vostès, al llarg del matí estan repassant els actes, els esdeveniments més importants que hem tingut durant aquests dies festius, i en la nostra secció amb el col·lectiu LGTBI, i nosaltres tenim ara mateix el seu president, Jordi Pilar. Jordi, molt bon dia. Bon dia, Minerva. Anem a repassar una altra data, una efemèride que va ser el dia 10, el Dia Internacional dels Drets Humans. Exacte, el dia 10 va ser el Dia Internacional dels Drets Humans. Per què se celebra el dia 10? Perquè el dia 10 se va firmar el que és la Carta dels Drets Humans, i el que va fer és la Constitució, va suposar la creació de la ONU, de l'Organització de les Nacions Unides. Una cosa molt important, que tots els països tingueren veu en un sol lloc per a poder parlar de drets humans, només de drets humans, perquè els drets humans són l'essència de lo que vivim. Totes les persones tenim certs drets i últimament s'estan vulnerant massa drets en este món. Però d'una manera flagrant. Sí, espectacular, i tots tenim responsabilitat. No podem deixar de mirar aquestes violacions dels drets humans, perquè al final són violacions. Se fan violacions dels drets humans en Gaza, en Palestina, en Israel, en Ucrània, en Rússia, inclús així. Al nostre país n'hi ha violacions dels drets humans, ja sigui per part d'institucions, per part de persones, per part de... Són coses que no podem permetre i que països, institucions, ho permeten. I tot té un significat de per què ve això. Això ve per les atrocitats que va cometre el feixisme i el nazisme abans de la Segona Guerra Mundial i durant la Segona Guerra Mundial. Són coses que no podem oblidar, perquè recordem que l'Holocausto nazi va matar a 6 milions de jueus, però també va matar a 1 milió de persones LGTBI. Va matar a 700.000 gitanos. Va matar altres minories. Sí, va ser una... No sols va ser, com de vegades se mos oblida que la història sols recorda als jueus, sinó que van haver altres minories també represaliades, que de vegades la història n'hi ha que recordar-la. Exacte, n'hi ha que recordar, i n'hi ha que recordar que les persones LGTBI van ser les segones víctimes dels camps d'extermini. Nosaltres teníem els presoners LGTBI tenien un triangle de color rosa per a distingir-les de les demés. Espanyols republicans van morir 6.000, s'han fet pel·lícules, s'han escrit llibres, s'ha escrit de tot, de persones LGTBI o de gitanos, no s'ha escrit res de lo que van sofrir durant el nazisme. Igual que durant el franquisme, sempre s'ha parlat que se van carregar a molts republicans, però mai se parla de lo que va ser la introducció de l'homosexualitat dins de... En aquesta època existia la llei de vagos y maleantes, i m'ha ficat la homosexualitat dins de lo que és la llei de vagos y maleantes. Això va significar una represàlies cap a les persones LGTBI, represàlies brutals. Més tard, en 1970, quan va canviar ja que ja no somos criminales, lo que somos unos enfermos, se va fer la llei de peligrositat social i se mos va incloure ahí. Van passar de directament ficar-nos a la presó, en les pitjors presons, a picar pedra, a haver dos tipus de presons i buscar teràpies per a intentar curar la homosexualitat o lo que se creen que se poguera curar. Va ser una època molt creu. En els anys 70 estem parlant que hi ha en Estats Units, en el Regne Unit, en França, les persones LGTBI ja estan lluitant per conquistar drets. Nosaltres hi ha dos tipus de presons per
para passius i para actius. Dins d'aquestes presons pues, se feien experiments a veure com podien curar l'homosexualitat. Vale? Vam estar ahí dins fins a l'any 79, dins de lo que éramos considerados, o sea, en democràcia érem considerats un peligro social. En el 79, el 26 de desembre, se va aprobar que ya no lo éramos, però casi no ho nota. Però els certs estaments, com no pot ser el militar o algunes forces militaritzades, encara vam ser objecte de no poder tindre els mateixos drets i oportunitats. Bueno, no tenim els mateixos drets i oportunitats ara mateixa, però va ser quan ens va deixar de perseguir. Actualment, en 6 països, l'homosexualitat està condenada per la mort. En Rússia, l'altre dia, se nos va dir que éramos extremistas, las personas LGTBI, por el simple hecho de ser personas LGTBI extremistas. Una cosa que dius, pero ¿de dónde han sacado que somos extremistas? No, pues, así es la vida, de cruel. No, n'hi ha certs països que la comunitat LGTBI no pot anar a visitar perquè no són benvinguts. En 40 i pico països no està la pena de mort, però no són persones benvingudes. Les persones benvingudes deuen fugir d'aquests països. És una cosa que entra dins de lo que és la Carta dels Drets Humans, el que és la llibertat d'estimar, el que és la llibertat en qui vols tindre una relació amorosa, afectiva, romàntica, sexual. No ens poden llevar això. Igual que en molts països el patriarcat està instaurat i la dona té menor consideració que l'home, tampoc se pot tolerar certes pràctiques, igual que el racisme o el que és l'odi cap a les minories, perquè estem parlant d'odi. Al final estem parlant d'odi. Per exemple, l'altre dia Abascal deia que Pedro Sánchez acabaria penjat dels peus. Això és una referència a com va morir Mussolini, que després el van penjar dels peus en una gasolinera. Clar, molta gent se pregunta, és un delicte d'odi o no és un delicte d'odi? No. És que tantes coses... Jo crec que els polítics deurien estar en una urna a part, i perquè qualsevol cosa que diuen, la seva paraula, malauradament avui en dia, Jordi, no sé si pensaràs com jo, quan hablem de política, sobretot nacional e internacional, careixen de paraula. No tenen paraula, perquè avui un dia diuen una cosa, l'endemà diuen una altra, s'insulten per tal de donar el titular i estar a la primera plana. Sí, però no és un delicte d'odi, perquè no va contra una minoria. El delicte d'odi significa que vas contra una minoria. Una cosa que sí que... Aleshores, els socialismes d'Espanya no són una minoria, claro. No és una minoria, no. Representa un pes prou important des de lo que és les creences polítiques igual que el ser del PP o ser de Vox o ser de Compromís, no és una minoria, les minories són... A veure, quan tu odies a una persona, la odies per la seva orientació sexual, per la seva identitat de gènere, per la seva raça, per el seu origen, el país on ha nascut, per la seva religió, per la seva edat, per la seva... com dir-lo, per si té una discapacitat, però no per coses que tu pots... El futbol, quan fan odi, ho fan cap a minories. O sigui, quan n'hi ha odi en el futbol, no s'insulten entre ells, però lo normal és llamar maricón a l'àrbitro, llamar... gitano, per dir una paraula. Claro, són els xistes que antes se contaven, que ara hem vist que no és que és discurso de odio.
perquè va contra unes minories i això el que fa és alimentar l'odi. Claro, el discurso d'odi el que fa és alimentar el delicte d'odi. Quan hi ha molt discurs d'odi, n'hi ha molt delicte d'odi, augmenten els delictes d'odi. I últimament els delictes d'odi, per desgràcia, van augmentar a lo bèstia. Ho va dir Diego quan ens va explicar les dades de l'informe del 2022, que els delictes d'odi s'han duplicat, i a part de que s'han duplicat, el que són agressions per qüestions d'orientació sexual o identitat de gènere s'han duplicat. Dins de minories han disminuït les agressions racials, però han augmentat les agressions per orientació sexual o identitat de gènere. També pot ser que se digui que ara tenim una llei LGTBI que ens empara i podem denunciar amb més facilitat, però n'hi ha que fer un estudi prou gran i són coses que s'intenten fer, però no ens prometen que se faran, però el govern no les fa. Prometen tantes coses que no fan, Jordi, però evidentment jo penso que a nivell internacional, mundial, en una situació molt complexa, perquè pareix que quan fa ja any i mig, que va ser encetar, o anem ja camí dels 2 anys de la guerra d'Ucrània? Va ser en febrer, és el segon hivern. Pues sí, l'any que ve entrarem en el segon any de guerra. Sí. Pareixia, i això, aquesta reflexió que escolta d'un historiador fa uns dies, se me va quedar dins perquè la reflexió que feia és estàvem davant de la guerra en Ucrània i pareixia que tenia que vindre una tercera guerra mundial. Hem viscut, i ahí s'ha quedat, latent en persones que moren, que estan patint, i el món sencer ja els ha donat l'esquena, informativament, i va fer la reflexió, és una vegada desapareixen les notícies de la guerra d'Ucrània del New York Times, crec que va dir, i la guerra ja està en l'oblit perquè ja no interessa als interessos econòmics, armamentístics, etc., per el que siga. Teníem el conflicte que va esclatar entre Hamas, Palestina i Israel, i pareix que ja un mes i mig després dels terribles successos estem ja oblidant-lo i deixant-lo de costat i ja no ocupa les primeres línies informatives. Sí, fa 2 mesos només que vas començar, que va ser l'atac terrorista de Hamas cap a Israel. 2 mesos que van morir 1.500 persones un dia. En 2 mesos han mort més de 20.000 persones. I ja mos he oblidat. Sí. Canvia 3 coses, no se mos olvide tant, que moren molta menys gent. Això és segut i ara ja no n'hi ha ni titular, ni... Segueix havent guerres i rebusques i mires la premsa ben mirar, veus el que està passant, que ara estan bombardejant el que és el nord de Gaza, però ja no és primera pàgina. Ara primera pàgina són les eleccions d'Argentina i poc més, no... I els destarifos dels nostres dirigents internacionals. I ja està. I així no ho tinc que dir i ho expresse com ho sé. Perquè, tota la part de Messias que s'està prenent per la seva part, Milei, com que tindrà que fer, i ja veuré. Jo no sé, em pareix que estem vivint una situació que jo, personalment, reflexionaria, perquè ens tenim que detindre a veure què estan dient els nostres dirigents, els nostres responsables, perquè al final arribes a la conclusió de que són titelles de grans corporacions que són les que veritablement s'estan quedant apropiant els països. Deutes, la deuda espanyola ha pujat, que no sé si fa 2 anys i si hem a 32.000 euros i ara no sé quina barbaritatíssim per cada espanyol, però és que serà impossible d'assumir aquest pagament perquè no mai se para de generar constantment deuda. I clar, no ens ho expliquen i la deuda què significa? També escoltava l'altre dia un economista que fica el crit d'atenció de com països com Emirats Àrabs vindran a comprar esa huella de carbono i esa no emissió contaminant a països europeus, que és una de les planificacions que ja s'estan fent, sinó vindran a Espanya
i els senyors espanyolitos ens dirà el govern, pues no podran agarrar el cotxe, no podran viatjar en avió, es reduirem no sé què, no sé quantos, perquè això ens va a financiar Emiratos Árabes perquè ells tenen que ficar una pista d'esquí o tindran que fer un mundial en aire condicionat a tot el plen. Aleshores, qui té els diners, en aquest cas, encara del petroli, pues... No, però no és una cosa que passarà. És una que cosa està passant ja. Que ja passa. El preu de la gasolina està pels núvols. És una cosa que bueno, ara ha baixat un poquet, però ha estat a uns 50, uns 60, uns 70, una cosa que dius... Això no se pot assumir si agarres el cotxe tots els dies per anar a treballar. No estem parlant d'anar a fer-te un viatge, estem parlant del dia a dia d'anar a treballar, anar a portar els xiquets al col·latge, a agarrar... Això també significa que tots els aliments s'incrementen per el cost de traslado. I és una cosa que al final dius, però el que antes te costa 10 euros, ara te costa 30. Sí, sí, sí. Tu vas al súper i en un bitllet de 50 compres res. Res. No passes ni la setmana. Antes anaves en un bitllet de 50 i passes... Antes vol dir fa... Fa mig any. Sí, o fa un any, no? Fa un any. Sí, ara te condia, ara no condies res. Vas a agarrar el cotxe, fiques gasolina i ja s'ha passat. No... Entonces, també cal fomentar el que són que és una cosa que sempre dic, els productes de proximitat. La fruita de proximitat. I és una cosa que tampoc s'està fomentant. No... Se fomenten el que volen les grans corporacions, com volen que ens comportem i com volen que actuem. I les xarxes socials y las historias y el mensaje instantáneo, y si te llega, y si no te llega, pues te llegará uno al día siguiente que sea totalmente diferente, y es lo que intenten hacer, que la inmediatez sigue lo esencial y se nos olvide la historia. O el per què passen les coses, inclús la història recent, de molt recent. Sí. És que la història recent se mos ha oblidat. Sí, no, però recent de fa 2 mesos. Sí. Ara, pocs joves sabran què va passar en Hamas i Israel. I diràs, però si fa 2 mesos, però no, és com ja va tan ràpida la maquinària de la informació i ese quart poder que ara mateix està en les grans cadenes, les grans corporacions són les que són propietàries, sempre se reconduís la informació fins a un punt de mira objectiu. Jo pense, per exemple, en la indústria armamentística. Com se silencia tota la producció que han tingut els països d'armament i és com algo que sempre se difumina i mai se vol donar visibilitat. I dona igual la premsa que busques, que en poca trobaràs que els estibadors, el sindicat d'estibadors, s'ha negat a carregar armes als vaixells. Entonces, això no ho trobaràs en ningun lloc, però el sindicat d'estibadors de cada port s'ha negat a fer càrregues i, clar, això no interessa. El que sí que interessa és que ha pujat n'hi ha més beneficis a la indústria armamentística i dona molts diners als països que produïm armes, perquè l'estat espanyol és un estat... Però no oblidem que són empreses privades, o sigui, a fi de comptes no és que sigui un benefici per als treballadors, que tampoc són un volum tan gran com puguem comparar-lo, per exemple. Si té beneficis, és molt més elevat, per exemple, que el sector tauleller, però, sin embargo, el sector tauleller dona treball a moltíssimes més persones. Exacte. I un està financiat i l'altre no. Exacte. No anem a dir quin està financiat. Exacte. Ja estem veient a la província com està patint el sector, com s'està reinventant, en aquesta resiliència i la veritat és que, estàvem parlant d'aixòs drets humans i hem exposat molts assumptes, però és que l'actualitat, la realitat és la que és i podem veure-la amb les gafes de mirar de lluny, que és no veure res, o apropar-se i començar a parlar, a tractar cada assumpte, almenys veure les distintes visions, perquè jo, per exemple, en el tema d'Israel i Palestina, he estudiat molt al reactivar-se el conflicte. La veritat és que és una qüestió que l'havia deixada, no volies moltíssimes vegades recordar-te,
però evidentment en l'atac horrible, terrible de Hamas, bueno, pues, te tornes i la veritat és que, bueno, pues, te tens que ficar a investigar la història. Lo que està passant. Perquè si no, podries dir que, bueno, pues és un conflicte que han entrat uns grups extremistes, que no sé què, que no sé quantos, i tot el que... I molta gent diu, no, però és que Israel s'ha defès. Bueno, però és que Israel porta moltíssims anys oprimint, Israel, i tot està basat en unes creences religioses. I no ens oblidem, o sigui, el taco que se'n fa formar més de fa 2.000 anys encara estem desfent l'embolic, 2.000 o més. O més. Bueno, dependís de cadascú, claro. O sigui, per als jueus el seu Messies encara no ha arribat, Jesús no el reconeixen com a Messies, i entonces, bueno, pues, i tenen que estar en aquesta terra promesa que, pues, segons el poble Israel, pues, li la van prometre. Pues no res. Jordi, jo te promet que vols les columbretes per tu. Vinga, va. No. Pues la terra promesa de Jordi i Pilar seran les illes columbretes. Ai, tenim que aterrissar a la realitat, al que vivim ara mateix, i evitar totes les morts. Siguen d'on siguen les creences que tinguen, jo respecte al màxim totes les religions, però tenim que fer aquesta reflexió, aquesta pas enrere. No podem estar en fanatismes, i per a mi igual de fanàtics són la gent de Hamas com les autoritats israelíes. Jo ho sent molt, perquè no n'hi ha dret que hagin massacrat a un poble, que se continue massacrant i que l'estiguen oprimint des de fa més de 50 anys d'aquesta manera com el tenen al poble palestí. I evidentment podran dir, però és que no, vostès estudien la història, revisen-la, vegin el que ha passat històricament i entendran que, per exemple, el Coran reconeix per als cristians a Jesús de Nazaret la figura, quan un estudia, està reconegut com un profeta. De fet, estan esperant que torne en la segona venida i no per acabar en el cristianisme, sinó per enllaçar-se en el que professa en la religió musulmana, en l'amor. Perquè per a ells Jesús és el gran estàndard de l'amor universal. Y después están el Viejo Testamento, que son las tres religiones al que el casten, el Nuevo Testamento, que son els cristians i els musulmans, i després el Corán, que són els musulmans, però la base, que és l'Antiguo Testamento, està ahí, i és la base de les tres religions. I després el fet de que no cal posicionar-se a favor d'uns o d'altres. El que n'hi ha que posicionar-se és en favor de la pau i que ningú se mate, que no n'hi ha que paren de les matances. Que tindrien que estar dialogant tots els dies. Sí, i no n'hi ha diàleg, no n'hi ha... Però per ninguna de les dues parts, perquè no sabem a qui interessa. Claro, és que ahí tornem... Seguís el rastre dels diners. Sí, però després els xiquets morts que ven per la televisió són xiquets morts. Sí, però no seria el mateix. Per això, en Castàlia sembla que entren 8.000 persones o 18.000? En Castàlia, 14.000. 14.000. Doncs imagina't tota la gent a Castàlia morta. Sí. Això ens impactaria, ens deixaria bocabadats. Imagina't que s'encenguera Castàlia, que esclatara. Sí. Això ens impactaria, però com ho veus per la televisió... Sí, no? I els bombardeos, que ho veus i dius... Juguen com a trons. I després que és un país que és igual que el mateix paisatge, els mateixes oliveres, el mateix tipus de terra. Claro, dius, però si pot ser així, pot passar d'ací un any així, que per alguna raó esclate la guerra, sí? No ha esclatat en Ucrània, ha esclatat en Palestina i Israel, i que ens diu que d'ací un any no estem nosaltres com allí. I, clar, són coses que tenim que veure que pot passar i que cal lluitar per la defensa dels drets humans i per la defensa de la pau i la no violència. I això poca gent ho està sabent. Ara molta gent l'únic que li interessa és el reggaeton i poco más. Mira, no me parles, que me fique mala. Un dia podríem parlar
de l'art, de la cultura, que moltíssimes vegades ha sigut el símbol de reivindicatiu, però en estos moments podríem dir que jo és que no sé, jo és que penso que el reggaeton ha fet molt de mal, jo tinc que dir aixina. A veure, musicalment jo no soc molt músic, no soc músic. Jo tampoc soc música. Però les lletres de les cançons s'han fet molt de mal. Les lletres... És un missatge constant, calant. Sí. És que, o sigui, teníem un missatge que era John Lennon dient Live in Love and Peace, saps? Sí. I és un missatge que va calar i que van entrar, però pareix que generacionalment tots aquests missatges s'han esborrat. No, ara és el machismo com a cosa suprema. Ya Julio Iglesias, no... Cantant, no... Soy un señor, soy un truán. Sí. Me gustan las mujeres, me gusta el vino, ¿no? No, més o menys és el missatge que Sí, però en una societat que va avançar i que no li va molestar aquests tipus de lletres que les van comprendre, forma part d'una història d'un temps. Exacte. Però ara, en el temps que estem, jo no entenc, després de tota la... Jo, per exemple, he viscut reivindicació rockera, he crescut en grans grups del punk, en lletres super reivindicatives i que estan vigents totalment avui en dia ara, però és que el més, per a mi, podem dir que més tristor me fa és que la gent agarra aquestes lletres com a part de la seva identitat quotidiana. Exacte. A més, les canten. No... Sí. Una cosa que parles... Jo que me pareix impossible. Jo que no... Jo que ni les entenc quan... És veritat! A mi me passa que jo és que no entenc les cançons. No sé si és que la freqüència vibracional als meus oïts directament la rechaça i no puc en el reggaeton, ho sent molt. Suposo que hi haurà alguns cantants, a veure, com Calle 13, etc., que han fet alguns temes de reggaeton, però més reivindicatius en una altra temàtica. I després està Chocolate Remix, que per exemple fa reggaeton lèsbic, o Tremenda Jauria, que fa reggaeton feminista. Feminista, sí, reivindicatiu, n'hi ha estos matisos, però, bueno... Però és minoria. Però és minoria i ja no sé... I a mi, reggaeton, però a mi me'n recorden més a una bona època del punk rock. Ja, sí, sí. Saps? Que potser avui en dia són grups més moderns que barregen altres estils. I, evidentment, les influències del reggaeton. Però, Jordi i jo no som músics, però així parlem de tot el que volem. Per cert, abans que tenim que acomiadar ja Jordi, sorteig de la Copa del Rei d'ací uns minuts per al Club Esportiu Castelló. Què? Nervis contra un equip de primera ens tocarà, Sí, segur. Nervis o... Sí, nervis. Per qui t'agradaria que s'enfrentarà el Club Esportiu Castelló? No sé, algo... El Girona. Sí? Sí. Has vist tu, el Girona? Perquè per més assequible, no? No, el Girona va el primer. Ah, vale. En la Lliga. Sí. Jo és que no tinc de futbol, no tinc ni idea. Pues Jordi, t'acomiadem i intentarem a veure si podem entrar uns instants, a veure si ens donaré temps abans d'anar. Companys, què voleu? Pues mos acomiadem. Sí. No sé què m'estan dient. Acaba ja. Acabo ja? Acaba ja. Pues Jordi, moltíssimes gràcies, que no mos donarà temps a anar a aquesta senyal del sorteig en directe, que pareix que no ha començat encara, estava previst que començaré a la 1 en punt del migdia. Sí, ja està ahí, companys. Acaba d'encetar-se ara mateix, per si voleu que entrem. A veure, si es fa ràpid el sorteig, en 5 minuts tindrien que saber si ha estat triat el Club Esportiu Castelló, perquè són 2 equips d'una categoria inferior, me pareix que els que se sortegen primer, i després aniríem al sorteig del Club Esportiu Castelló, que del grup ja del Castelló, o sigui, que això va molt, però que molt ràpid, pareix. No sé, companys, què me digueu? Però estem en directe? Sí, nosaltres estem en directe. Vale.
I la federació també acaba d'encetar el directe ara mateix. No sé si podrem punxar la senyal o què, o voleu que deixem aquest assumpte i ja ho tractarem en la jornada de demà. No sé. Bueno, pues... Sí. Bueno, anem, Jordi. O fiquem el sorteig. És que ja, és que està ahí al caure. Bueno. Ahí en directe esa señal pues, que está... Bueno, pero sabes que a nosotros la Copa nos pone. Nos pone. O sea que, bueno, además estamos en el celebrando el 125 aniversario. O sea que bueno, estamos todos expectantes a ver qué equipo nos puede tocar y con ganas. La Copa mola, José Ángel, la Copa nos pone y lo que han puesto, o mejor dicho, este próximo sábado van a poner, es un monumento a una leyenda del fútbol español, como es su caso, José Ángel Iríbar. Creo que inaugura estatua en Bilbao, ¿no es así? Sí. Sí, esta semana va a ser muy emocionante, pero bien, o sea que bueno, la verdad es que muy agradecido por el detalle a toda la sociedad vizcaína y fundamentalmente al ayuntamiento y al club, que son los que han tomado la iniciativa en ese sentido. Yo lo tomo como un homenaje a todos los jugadores que han jugado en el Athletic y vamos a intentar que se refleje eso. A todos los jugadores de un club centenario, centésimo, 25º aniversario que cumple el Athletic Club, con José Ángel Iríbar, campeón de Copa en 1969 y 1973 del Club Athletic. Faltaban 8 minutos para el final, Arieta se abre con un balón y logra batir a Raqueta. El caudillo entrega la copa a Echeverría, que la recoge entre el desbordante entusiasmo de sus partidarios. Mediado el primer tiempo, el veterano Arieta supo aprovechar la salida de Corral para marcar el primer tanto. El capitán Sáez recogió la copa de manos de Franco entre el desbordado júbilo de los seguidores del club bilbaíno, que en esta temporada celebra sus bodas de diamante. Ahí tienen ustedes el ambiente del Estadio Santiago Bernabéu, totalmente abarrotado de público. La pelota le ha llegado de nuevo a Argote. Atención, Endica, buena posición de Endica y gol. Gol de Endica. Gol del Athletic de Bilbao. Ahí está Dani, el capitán del Athletic de Bilbao, con la copa que les proclama vencedores del Campeonato de España, Copa de Su Majestad el Rey. Hoy es 12 de diciembre, justo hoy, hace 44 años, en un partido de esta competición, en la Copa del Rey, José Ángel Iríbar jugaba su último partido oficial. Fue contra el Guecho. José Ángel, qué recuerdos, ¿no? 44 años ya, y qué manera de despedirse del fútbol que con la Copa. Pues sí, coincidió así, sí, y bueno, jugamos contra el Guecho en San Mamés, sí, y bueno, jugamos contra el Guecho en San Mamés, sí, y me parece que fue resultado abultado a favor nuestro, pero me hizo un gol un tal Lequerica del Guecho y que bueno, siempre me lo recuerda cuando... Sí, fue un momento, bueno, emotivo, había que tomar la decisión y bueno, tenía problemas ya físicos, de alguna manera mi espalda no funcionaba como debía
Y bueno, yo creo que fue, viéndolo así ahora con tiempo, yo creo que fue una decisión acertada. Pues una decisión que la lamentó todo el fútbol español, pero que hoy, con este aplauso del Salón, Luis Aragonés agradece escuchando las palabras de José Ángel Iríbar. Vale, muchas gracias, eskerrik asko. Muchas gracias, eskerrik asko. Sorionak al Athletic Club, 125 años, club que disputará junto con otros 31 los 16avos de final de este torneo de la Copa del Rey, del corazón palpitante, del alma del fútbol español. Vamos a intentar competir, hacer las cosas bien, no romper el equipo, ¿vale? Y desde que la tengamos a jugar y a jugar. ¿Está claro? ¡Señores, vamos! Y vamos a intentar dar una buena imagen, fundamental, ¿vale? Dale, va. ¿Cuándo vuelve esto? ¡Vamos! Estamos en nuestro campo, esto tiene que ser un infierno, va. La Copa que se quiere, que se mira, pero que solo el capitán del equipo ganador podrá tocarla el próximo mes de abril en la gran final de la Cartuja de Sevilla. Camino de ella, sorteamos hoy los 16avos de final, primera eliminatoria del próximo año, 6-7 de enero de 2024, 32 equipos convocados, pero quizá 2 puntos estratégicos en la geografía española viven con más ilusión, si cabe, que el resto este sorteo. Son los 2 representantes de los equipos de Segunda Federación. Y hasta allí nos vamos a ir, comenzando por Barbastro, porque en el centro de congresos de la localidad aragonesa está medio pueblo reunido y toda la plantilla de la Unión Deportiva Barbastro con su capitán Óscar Pérez. Perso, buenas tardes. ¿Cómo se está viviendo estos momentos previos en Barbastro? Segunda Federación. Hola, buenas tardes. Ahí, comenzando por Barbastro, porque en el centro Ahora creo que ya me escuchas, ¿no? ¿Cómo se está viviendo ahí en Barbastro? Sí. Bueno, pues con muchas ganas de que salga la bola y conocer con qué equipo vamos a jugar, y de que llegue el día esperado y que podamos vivir una gran fiesta del fútbol aquí en Barbastro. Menuda fiesta que vivisteis en ese triunfo ante la Unión Deportiva Almería, con un detalle de deportividad, como Arnedillo te cedió el brazalete de capitán y la fiesta en comunidad de toda la localidad barbastrina. Sí, la verdad es que fue
Ven a conocer las tortugas del Oceanographic. Ven a vivir un viaje de 200 millones de años en un día. Tortugas. Oceanographic Valencia. Rótulos Villarreal, especialistas en la rotulación integral de vehículos. 35 años ofreciendo el mejor servicio para grandes empresas y particulares. Trabajamos con nuevos materiales e innovadoras técnicas para dar el mejor resultado en nuestros trabajos. Un asesoramiento personalizado para cada cliente con unos resultados más que satisfactorios. Diseñadores, asesores y montadores cualificados en rotulación profesional con años de experiencia en el sector. Contacta con nosotros y proponnos tu idea. Rótulos Villarreal. Ay, qué bien sienta haber encontrado un chollo como este. Qué suerte hemos tenido. Pero, ¿realmente has comprobado todo lo necesario antes de reservar? A las puertas de tus vacaciones, elige solo apartamentos turísticos verificados que cumplan la normativa. En Distrito Talento, iniciativa de la Generalitat Valenciana, conectamos empresas y talento digital a través de la formación para adecuar la demanda del talento tecnológico a las necesidades de mercado de la Comunidad Valenciana. Participa en nuestros eventos, hackathons y ferias de empleo. Accede a tendencias. Únete a Distrito Talento en distritotalentocv.es.